Hola, benvinguts. El meu nom és Vinyet i avui farem un taller virtual on us explicaré com podeu enviar el vostre currículum per correu electrònic. Doncs comencem. Com enviar el meu currículum per correu electrònic? Si ho feu des de l'ordinador, primer el que caldrà és obrir el Google Chrome i veureu que a la part dreta superior de la pantalla de l'ordinador teniu l'opció Gmail. Clicareu l'opció Gmail i us demanarà que escriviu la vostra adreça de correu electrònic i després que escriviu la vostra contrasenya. Li donareu a següent i tindreu el vostre correu obert. En canvi, si ho feu des del mòbil, només caldrà que cliqueu l'opció Gmail i ja tindreu el vostre correu obert. Com enviar un Gmail? Una vegada tingueu obert el vostre correu, anireu a l'opció Redacta, que va seguida d'un més, una creu. Com escriurem el correu? Doncs bé, anirem omplint els camps que ens demanen. Per A, escriurem l'adreça de correu electrònic de l'empresa que volem enviar el nostre currículum. Penseu que si voleu enviar el vostre currículum a més d'una empresa, no farem servir aquesta opció i anirem a còpia oculta. Aquí escriurem les adreces de les empreses que volem enviar el nostre currículum. Assumpte. Aquí el camp assumpte el personalitzarem amb el nostre nom i el lloc de feina que volem optar. Arxiu adjunt. Aquí adjuntarem el nostre currículum. Penseu que el currículum l'hem d'enviar en PDF, no l'envieu en Word, perquè el Word sempre es pot modificar. Al cos del correu escriurem la carta de presentació. La carta de presentació mai s'adjunta al correu electrònic, sinó que forma part del correu. En primer lloc saludarem, la salutació, senyors, senyores, si sabem el nom podrem posar el nom. Introducció, explicarem per què enviem el nostre correu. Bé, perquè l'hem vist publicat en un anunci o pel motiu que sigui. Desenvolupament, aquí explicarem els nostres punts forts, què podem oferir a l'empresa, quin és el vostre valor afegit, objectiu immediat. Quan enviem un currículum, l'objectiu sempre és arribar a l'entrevista i ens acomiadarem. Signarem amb el nostre nom, cognoms i dades de contacte. Com adjuntar el nostre currículum des del pendrive o el llapis USB? Doncs en primer lloc haurem de connectar el llapis USB al nostre ordinador. Anirem al correu que tenim obert i farem clic al clip. El clip surt a la part inferior de la pantalla. Li fem doble clic i anirem a buscar el nostre pendrive i l'arxiu que volem enviar. Li donarem a adjuntar i ja estarà adjuntat al currículum. Si el document el tenim desat al Drive, el Drive és una unitat d'emmagatzemament que ens facilita el Gmail. Aleshores, anirem a la part superior del correu que estem escrivint i veureu un triangulet petit, clicarem el triangulet i se'ns obrirà el Drive.
Seleccionarem el nostre currículum i l'adjuntarem. Abans d'enviar el correu electrònic, jo us recomano que reviseu les dades, que tot sigui correcte, que el cos del correu estigui ben redactat, que no hi hagin errors ortogràfics i a partir d'aquí, si tot és correcte, doncs ja podeu enviar el correu electrònic i ja teniu el vostre currículum enviat. Gràcies i espero que us hagi estat útil.